Hola a tothom, sóc en Jordi Casas i us parlo des d'aquí, des del castell de Montsegur, a França, un dels símbols del catarisme. Està a 1.207 metres, es fa una pujada interessant fins a arribar aquí, però val la pena doncs, pujar fins a aquest punt. Qui eren els càtars? Doncs eren una gent, uns homes i dones cristians i cristianes que el que feien era, volien comulgar amb el que són les essències de l'Evangeli i les ensenyances de Jesús. Es caracteritzaven per una vida molt austera, no? Ajudant a la gent, anant per aquestes contrades, no? I des d'una visió molt dualista, que és que el cel és el bé i la terra on vivim és l'infern absolut. Doncs bé, aquesta religió que ells predicaven al seu moment va anar agafant pes i anava en contra de lo que Roma dictaminava. I això no va agradar gaire a lo que era el papa de llavors, Innocenci III. Si dic alguna dada que no és correcta ja em perdonareu perquè no és la història el meu fort. Doncs anaven en contra de lo que deia el Roma, no? I per això els deien els heretges. I Roma va dir, bueno, això ho he de controlar, no se'n pot desmarxar, i el que va fer va ser intentar per la paraula, no? Reconvertir la gent que havia passat al catarisme, no? I llavors alguns dominics van venir per aquestes contrades a intentar tornar a convertir la gent als dictàmens de Roma. Això el papa va veure que no era suficient per reduir els càtars i a través d'un incident que va haver, que es va matar un emissari, doncs és quan va tenir l'excusa perfecta per dictar la croada contra el que són els càtars. I llavors, a nivell amb la guerra, volia i pretenia reduir aquest moviment dels càtars. No deixa de sorprendre'm com la religió, no? En aquest cas l'Església, en nom de Déu, en mata altres persones. Però, bueno, en fi, això és una altra història. Veu que amb la croada no és suficient per reduir el que és el catarisme i el 1233 crea el Tribunal de la Inquisició, que el que feia precisament va dir anem en una altra direcció, si amb les armes no puc, el que farem és anar amb aquesta inquisició que anava poble a poble, no? I oferia als veïns que delatessin qui del poble no comulgava amb el que era la religió de Roma, i llavors aquest tribunal decidia si tortura, crema o el que fos. I així és la manera que van veure que podien realment reduir aquests càtars. I aquí, al castell de Montsegur, el 1244, és quan es fa la rendició d'aquest castell, no? La Inquisició anava acorralant, no? I fa el setge aquí al castell de Montsegur. Es pacta que poden sortir, uns quants ja havien fugit, uns quants càtars havien fugit, altres van preferir morir cremats, en el que es coneix com el Pla dels Cremats, que està just a baix al castell. Uns 200 càtars, diu que homes i dones que van morir allà perquè preferien morir abans de que viure en aquest món en el qual ells no creien que no era el correcte, més en la visió d'aquesta església de Roma, no? Alguns, doncs això, van morir cremats, altres van aconseguir marxar. De fet, als càtars també se'ls diu els bons homes, i hi ha la ruta que es coneix dels bons homes, que és una ruta que va des d'aquí, des de Montsegur fins a Caral al Berguedà. Per què? Perquè es diu que molta gent, molts càtars, van marxar per aquests camins, no? Desperdigant-se en aquell moment, fugint d'aquesta zona d'aquí. Un d'ells, dels que va marxar, és el Guillem de Belibaste, que es considera que és l'últim prefecte càtar del Llenguadoc, que va morir a Vilarroja de Térmenes el 1321. El castell, com hem dit, cau el 1244 i aquest últim prefecte, el 1321, mor cremat aquí a Vilarroja de Térmenes, i es diu que les últimes paraules que va dir abans de morir van ser d'aquí 700 anys el llorer tornarà a florir. Si això era el 1321, doncs el 2021, estem ara a aquesta època, 700 anys després, el llorer tornarà a florir, segons aquest prefecte. Des del meu punt de vista, aquest llaurer tornarà a florir, es sintonitza amb tot aquest moviment, almenys aquesta sensació i percepció que tenim molts, que torna a ser un moment de recuperar aquest cristianisme més original, aquestes ensenyances de Jesús més originals, aquesta connexió amb aquesta font, amb aquest origen d'una forma més directa, sense haver de passar per intermediaris, i una mica tornar a aquesta essència. I això em ressona molt amb el que feien els càtars d'una forma més extrema en el seu moment, però sí tornar a aquesta capacitat que tenim nosaltres de connexió directa a partir d'aquestes ensenyances de Jesús i d'aquest Déu, no? D'aquest univers, d'aquest cosmos en el qual estem tots sintonitzats i connectats. Llavors, aquest és un dels llocs, un dels exponents on realment més es veu que com pot ser, no? Que en nom de Déu es mati, es faci guerres, i encara passa a dia d'avui, malauradament. És una de les coses que mai deixarà de sorprendre'm, no?
I contra això, no contra això, sinó per sortir d'aquesta manera de funcionar, doncs per mi és aquesta connexió pròpia de cadascú amb aquesta essència que som i amb aquesta connexió, amb la forma que a cadascú li ressoni, li funcioni, però sí tornant a aquest origen i tornant a aquesta senzillesa. I aquestes pedres d'aquí de Montsegur a mi m'ho recorden, no? Doncs aquesta senzillesa i aquesta proximitat amb aquest origen i amb aquesta font. Fins aquí aquesta reflexió que us volia fer, per qui li pugui ser interessant i útil, i com sempre, gràcies pel vostre temps.